Jo sóc socialista, punto, no tinc cap família més. Les famílies han fet molt de mal a este partit el nostre i els de fora ho han vist. Ara estem parlant de qui és el millor per a ser l'adversari del Partit Popular. Que no se vos olvide, el millor per a ser l'adversari del Partit Popular. És injust que els valencians només tinguen el 80% de lo que gasten en una cosa que els demés tenen el 110%. És injust. I hem de lluitar tots, sense color polític, per canviar-ho. Perquè els diners no tenen color polític. Els diners són de tots els valencians. I tots tenim que estar reclamant això. I sabeu com se pren la decisió un polític socialista? Perquè sempre n'hi ha que prendre una decisió, Ho dic per experiència. Sempre al final no s'acaba, ja està decidit, no, sempre n'hi ha que prendre la decisió. O esta o esta. Doncs jo sempre aplico la mateixa, soc socialista, tinc els meus valors. La que beneficia a la gent que menys té i la que beneficia a la gent més dèbil. Punto. Que per l'altre ja estan els demés. Per l'altre ja estan els demés. És que la gent ja tampoc se creu les paraules. Vol fets. I els fets se fan des del primer dia. Els fets es fa cada un en el seu àmbit d'acció. I vos demane que se fixeu en els fets de cada un, com és cada un. I evidentment al final, fins que no vegeu a la persona que està així exercir les responsabilitats, és un bo de confiança. Però jo me crec el que estic dient. I crec que per ahí va la solució. I per això em presenta a les primàries. I per això pense que una vegada oberta la porta, ara està en les vostres mans que hi hagin primàries, perquè en les vostres mans, en les mans dels militants estan els avals, i segon, que elegim el millor candidat per a la Generalitat Valenciana, que vos dic, serà el pròxim president de la Generalitat, el que traurà esta comunitat del clot que el Partit Popular ha col·locat. Ni mercadeig en els avals, però ni vaig oferir nòmines ni càrrecs, perquè no són meus. Ni les nòmines ni els càrrecs són meus, són de tots. I per tant és una falta de respecte quan uno en nòmines i en càrrecs va intentant que la gent canvi les voluntats. Una falta de respecte i un insult al socialisme. Un insult al socialisme. Ya está bien de mentir a la gente con que los políticos crean puestos de trabajo. Los políticos lo único que hacen es intentar ayudar a que puedan haber puestos de trabajo, pero no los crean, no engañemos. Como decía Largo Caballero, la verdad aunque duela. Siempre la verdad aunque duela. Ya está bien, porque es que engañamos a la gente, le decimos vamos a crear tanto... No, esa reforma laboral engaña a la gente. Que las banderas no tapen a las personas. Mientras las banderas no tapen a las personas no pasa nada. Porque es que ya estamos cansados de que al final, con las banderas, tapamos los problemas de la gente. Y a mí me importa más la gente que las banderas. A pesar de que cada uno con la suya. La información es un derecho que tenemos. En el pleno siglo XXI no podemos estar sin televisión los valencianos, por dos cosas. Una, porque tenemos dos lenguas. Y hay una lengua que solo tiene ese medio audiovisual para poder expresarse y que se aprenda y que se transmita. Solo una, lo conseguimos por eso. Pero hay otra. Es que, ¿por qué tenemos derecho a saber lo que pasa en Detroit y no tenemos derecho a saber lo que pasa en Elche? La primera fase de empezar a cambiar las cosas empieza con las primarias. Empieza en nada, empieza en días. Venid con nosotros a cambiar las cosas y deseo para todos, para todo el PSPB y para todo aquel progresista que quiera estar con nosotros, muchísima suerte. Cuando nosotros tengamos mucha suerte, empezarán los valencianos a tener suerte. Muchas gracias y a pedir que la gente venga hacia nosotros.